retallades a l'escola pública. En molts d'aquests col·legis, pares i alumnes passaran la nit acampats per reivindicar el manteniment de la despesa en educació i en altres celebren activitats de protesta durant tot el dia. Suposo que tots teniu clar que, a veure, el govern té pocs diners, però el govern té diners. El que passa que a vegades doncs, té unes prioritats o unes altres. I el que fem nosaltres és reivindicar que ens agradaria que prioritzessin o no deixessin tant de banda l'educació. Debat a les aules sobre les retallades a l'escola pública. Mesures com l'augment del nombre d'alumnes per classe o la no substitució de les baixes dels mestres indignen la comunitat educativa. Per això, les AMPES de més d'una vintena de centres educatius de les comarques de Lleida han impulsat una jornada de protesta en defensa de l'escola pública. Que si volem millorar en els informes PISA i volem canviar el model productiu del nostre país, evidentment s'ha d'invertir en educació. I aquestes reivindicacions de mínims han fet que s'hagi sumat moltíssima gent i de forma molt ràpida. En molts col·legis, com el Sant Jordi de Lleida, es faran acampades aquesta nit. La majoria de centres han preparat xerrades i tallers per reivindicar el manteniment de la despesa pública en educació.